Aquest cap de setmana ja és Carnaval a Barcelona. Aneu preparant les vostres disfresses per assistir a alguna de les activitats que es faran per tota la ciutat. La festa tindrà com a plaça central el Born Centre Cultural i a l'entorn trobades tradicionals i històriques com la recuperació dels focs antics d'artifici o la batalla campal de la Tarongjada i, com no, les set rues repartides per les antigues viles que formen la ciutat. Si voleu fer esport i d'una manera diferent, el diumenge 2 de març és el dia. La marxa solidària Barcelona Magic Line recorrerà 7 turons emblemàtics de Barcelona. És la primera edició d'aquesta cursa de muntanya per equips organitzada per l'Obra Social de Sant Joan de Déu, que té com a finalitat recaptar diners per a 7 causes mèdiques i sanitàries. Els que no correu hi podeu fer els vostres donatius a la festa final de la plaça de la Catedral. Per als més petits, el Palau Sant Jordi torna a ser l'escenari de l'espectacle Disney on Ice, Vuelve a soñar. Un espectacle sobre gel amb els personatges de Disney més rellevants que cada any es reinventa per seguir sorprenent el públic infantil. 7 úniques funcions a la ciutat on podreu reviure les històries de la Ventafocs o la Blancaneus i els 7 nans. Canviant de registre i per als que us agrada la vida nocturna, una bèstia de la música electrònica mundial envaeix Barcelona entre el 26 de febrer i l'1 de març. Es tracta de l'artista californià Skrillex, que ja va actuar a la ciutat l'últim Sonar i que ara torna per fer una gira de 4 nits seguides a 4 sales diferents, Mook, Rasmatàs, Be Cool i Kerr Club. Si encara no teniu les entrades, correu perquè en queden poques. Ja veieu que amb un sol cap de setmana a Barcelona es poden fer moltes coses. Ara us toca triar.